Fa un temps tenim un cartell per un finançament just penjat de fa molt de temps i el llevarem. Igual perquè ja tenim un finançament just i no ens ho hem enterat. Seguim tenint problemes en el col·lector, piscina, platja, en l'institut, a la depuradora, etc. Jo els emplace, els pregue, a que torna a col·locar aquest cartell, que a més no es costa res perquè ja l'han comprat. És simplement anar i penjar-lo igual que estava antes. Gràcies. Felicite que estiga d'acord amb aquest tema del finançament just i espere que ara col·loqui el cartell. Ànim.